agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Hem arribat a l'Equador del mes de maig, un mes de maig que està caracteritzant-se per les altes temperatures. Apenes tingueren dissabte algun ruixadet a les zones de més al nord de la comunitat i hem començat la setmana amb sol, calor i estabilitat. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem com pel ponent de la península arriben núvols mitjans i alts que afecten la zona de Portugal, la zona de Galícia, el Cantàbric, arriben al País Basc, però hi ha molt desfets, i així a la Comunitat Valenciana, des de primera del matí, apenes alguns núvolets alts s'han vist a les zones de més al nord, alguns núvols baixos en zones de litoral, i aquesta franja de núvols podrà deixar tant avui com demà el cel més ennuvolat a les zones del nord-oest peninsular, amb algun ruixat de caràcter dèbil. En l'ampliació, en el canal visible, veurem com des de primera hora del matí apenes hem vist alguns núvols, si miraven des de la costa cap a les Illes Balears, cap a l'est, situats a la zona de la mar, a la resta de la comunitat, sol i temperatures que s'han mantingut sense canvis. Unes temperatures mínimes, les més baixes, en zones de l'interior, que s'han situat al voltant de 6-7 graus. Però abans veurem un xicotet gràfic que volem mostrar-los perquè aquests primers dies, quan s'acosta l'estiu, que comencem a anar a la platja, a la muntanya, és molt important estar protegits perquè si ens fixem en aquesta gràfica, ahí tenim l'altura del sol al llarg dels mesos de l'any, gener, febrer, març, abril, maig, i si ens fixem, el mes de maig està el sol pràcticament a la mateixa altura que juny, juliol i agost. Per tant, ara que encara no hem anat molt a la platja o a la muntanya, que tenim encara la pell ben blanqueta, hem de protegir-se més del sol perquè la pell sempre té memòria i podem evitar danys més endavant. Ara sí, comentem les temperatures mínimes, les més baixes, voltant d'aixòs 6, 7, 8 graus que hem tingut a les zones més interiors del sud de Castelló, interior de València, punts de l'interior d'Alacant. A les comarques més centrals del nord, temperatures entre els 10 i els 14 graus, i a la franja costanera les temperatures no han baixat de 16 graus a Vinaròs, des de 7 a Castelló, també així a la Safor, moltes poblacions, molts municipis han quedat al voltant des de 10 graus, les temperatures més altes al voltant d'aixòs 18 graus de Dénia o és de Neu, de Torrevieja. Així a la Safor, la temperatura més alta d'esta nit s'ha registrat a Gandia amb aixòs 10 graus de mínima, 16 graus hem tingut a Oliva, també a Tavernes de la Valldigna, a la Font d'en Carròs, 15 a Benifairó i 10 graus a Segur, la mínima de Barx. La previsió indica que podem tindre alguns canvis a partir de dijous, o almenys dijous. Fem una breu pausa i de seguida ho comentem. En Milà, rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
De moment, la situació meteorològica marcada per l'estabilitat. Potser tinguem algun canvi dijous, però ja ho comentarem més endavant. De moment, tenim un anticicló a l'Atlàntic, un altre al Mediterrani, un tercer a Escandinàvia, fan tota una zona de bloqueig perquè les borrasques no puguen penetrar cap a la península i el vegin forçades a viatjar cap al nord del continent europeu. A més de la situació, tindrem vents fluixos de xaloc, però hem de fixar-nos sobretot en la temperatura a les capes mitges de l'atmosfera. A 1.500 metres d'altura, veient com tenim un embolsament d'aire càlid. La isoterma de 25 graus trau el nas per la zona del Marroc i avança pel sud de la península. Pràcticament tota la península ibèrica està baix la influència de la terme dels 15 graus i fins i tot la de 10 graus arriba al nord de França. Això vol dir que dia a dia aniran pujant les temperatures, mantenint-se per damunt dels valors habituals a mitjans del mes de maig. Amb aquestes condicions, demà, aquests fronts de núvols que arriben des de l'Atlàntic deixaran el cel més ennuvolat a Galícia, al nord-oest de la península, al nord peninsular, amb algunes precipitacions de caràcter dèbil, vents fluixos del sud-oest, temperatures mínimes més suaus, màximes al voltant dels 22 graus a la Corunya, tocant ja els 30 graus a Bilbao i a molts municipis, a moltes zones del Cantàbric, 28 graus de màxima a Madrid, 32 a Sevilla i a l'eitoral mediterrani, temperatures que també van pujant lleugerament, situant-se al voltant dels 26 graus a Barcelona, a València, els 27 de Palma o els 29 de Múrcia. Així tindrem presència d'alguns núvols baixos en començar i en acabar la jornada. Demà, un oratge molt paregut al d'avui. Començarem el dia amb alguns núvolets en zones de litoral, algunes borines en les zones de l'interior, vents fluixos de xaloc o de llevant. La mar tranquil·la. De vesprada encara podran pujar més les temperatures i tot i que es veuran alguns núvols en zones de muntanya no tindran cap conseqüència. Les temperatures màximes demà a les comarques més centrals de la comunitat podran arribar o fins i tot superar al centre de València els 30 graus. En punts del nord, temperatures ja constància als 25 graus, per damunt dels 25 en totes les zones més d'interior i al litoral, temperatures entre els 25, 26 i fins i tot 27 graus que poden tindre en algun punt de litoral de València o també de Castelló. Dimecres es mantindrà l'estabilitat i les temperatures altes a tota la comunitat amb més fluixos de xaloc. Potser dijous tinguem algun xicotet canvi, serà un dia calorós, fins i tot amb temperatures més altes, però atenció perquè a partir de migdia podran créixer núvols d'evolució en zones de muntanya, de l'interior de València, de Castelló, fins i tot podria quallar alguna tornada entre Terol i Castelló, amb menys fluixos de ponent al centre i cap al sud, ahir pujaran les temperatures, i divendres, ja haurà passat aquesta línia d'inestabilitat, recuperarem el sol i potser les temperatures queden un poc més baixes. Per tant, sol, estabilitat, calor, fins dijous que poden tindre alguna tornada. Agrosafor con Rundú, Sangó i Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.